sóc Magdalena Sales, directora del Museu d'Història de Manacor. I jo sóc Maria José Ribas, conservadora del Museu d'Història de Manacor. I hem vingut a contar un poc el nostre projecte d'educació i accessibilitat que desenvolupam en el museu des de fa una sèrie d'anys i explicar el cas concret de la renovació de la sala de prehistòria del museu. Bé, el Museu d'Història de Manacor és un museu petit que està molt arrelat al territori, que són la col·lecció és municipal, la gestió del museu és municipal. A més de tenir la torre dels Cenellistes, tenim el Molí d'en Fraret, que és la seu etnològica, i es tenen tres jaciments arqueològics, com són Sant Peretó, la Ferradura i l'Hospitalet Vell. La tendència de tots els museus i també del Museu d'Història de Manacor és aquesta tendència de cap a un museu social i nosaltres tenim la sort que des del principi varen comptar amb el suport de l'Associació d'Amics del Museu, que ha estat com una cadena que s'ha anat retroalimentant perquè a través d'aquesta associació s'han generat voluntaris. Aquests voluntaris també a vegades han duit altra gent que s'ha convertit en socis. I tot això ha fet que a nivell de població local hi hagi més cohesió, no? I més sentiment de pertenença d'aquest museu cap al poble. I jo crec que és un museu de proximitat i de confiança i aquesta relació que tenim és molt fluida sempre. Per nosaltres és una relació satisfactòria i realment tampoc no hem tingut problemes, no? Amb aquesta relació. El que sí que passa és que no tenim temps, i això és el que ens agradaria amb aquest projecte d'accessibilitat, d'arribar a tothom. És a dir, sempre estem arribant més o manco a la mateixa gent. I aquesta gent va ampliant aquesta base social, però aquesta gent només és una part. I nosaltres voldríem arribar a més, i que realment tota la població manacorina se sentís identificada en el museu i que vengués en el museu i trobes que el que estem allà explicant o el que estan sentint siguin coses properes a ells, siguin de la cultura que sigui. El que hem fet és repensar, diguem, tot el disseny des d'unes preguntes bàsiques que són recurrents, no?, en el públic que ens visita, no?, que són temes relacionats amb la vida quotidiana, sobre què menjava la gent, de què morien, quina alçada tenien, com utilitzaven els objectes, no?, que veuen dins les vitrines, que clar, són objectes morts perquè no saben com se poden utilitzar. I amb aquestes quatre premisses bàsiques hem organitzat un relat, no?, un discurs. I després, el que també ha estat important és que en aquest discurs, des de també el principi de tot, hem tingut clar que volíem oferir eines didàctiques o pedagògiques, que en el principi pot pensar que només són per nens, però que en el final a tothom li agrada, no? I després, a nivell de sala, també el que hem fet és integrar tot el tema de rèpliques d'objectes, que sabien que existien però que ja han desaparegut, les hem incorporat, com pells d'animals, i també peces que són originals que se poden tocar, no? Que no desacralitzar una mica aquesta imatge de l'objecte dins la vitrina.